Moltes gràcies. 1:26, ja he eixit, ja he dit el que volia dir, el que estava esperant fa un mes, ja ho has dit, ja t'has quedat tranquil, ja estem tots molt més tranquils. En targeta fora temps. Ja ho ha dit. En fora de joc. Estic tranquil per una senzilla qüestió, perquè l'única que pinta fava en el PP, que és Rita Barberà, ha dit que està en contra, i per tant no se farà. Per tant, estem tranquils, no ens hem d'alterar. Això va per la bona línia, Però mire, vostè parla de la mà, i jo quan és del PP parlen de la mà me fico nerviós. Mira, vostès pugen l'IVA. El govern de Vila-real dona ajudes al material escolar. Primera mà perquè s'ofeguen, ajudem. Segona mà, Conselleria no paga, l'Ajuntament de Vila-real incrementa la despesa social. Segona mà que ajuda. Per tant, jo crec que així el que dona la mà i el que la lleva ha de quedar clar. Senyor Folgado, i no crec que vostè siga el que hagi de parlar així de moltes mans, la veritat. Però mire, jo crec que la solució és fàcil. Vostès estan fent tot allò que van dir que no farien. I mire, el senyor Feijóo, que ja va dir una vegada una cosa molt intel·ligent, que va dir no quiero terminar yo como los de València, ja va dir el senyor Feijóo, avui ha convocat eleccions anticipades. Prenguin exemple. Vostès que porten intervesos des de gener, facin el mateix. Convoquen eleccions i que el poble parle. Perquè vostès estan fent res del que van dir i, per tant, res del que el poble va votar. I, per tant, això de democràtic en té poc. Després parlaran de lo mal que ho va fer Zapatero. És que estic d'acord. És que no crec que jo m'hagi sentit vostè molt alabar al senyor Zapatero. Però és que vostès ho estan fent pitjor. I això és el que els molesta. Això és el que els molesta. Però l'important d'aquesta proposta, el que el Partit Popular busca en això és brindar les diputacions, unes institucions que ningú sap encara per què serveixen, exceptuant per col·locar els amics, exceptuant per col·locar els futurs candidats del partit que han perdut les eleccions i que puguen tindre una plataforma per poder anar passejant-se per la província, exceptuant per ficar a altos càrrecs que es fiquen d'assessor perquè no parlen. Vull dir, aquesta és la funció de la Diputació de Castelló. I, a més, vostè diu que optimitzar. Diputació de Castelló i optimitzar en la mateixa paraula no poden anar, perquè és que portar €1 vos costa 3. I, per tant, absolutament, vostès optimitzen ben poc. I, per tant, des d'Iniciativa Compromís, lògicament, votem que sí. Estem tranquils perquè Rita Barberà ha dit que no se farà i, per tant, no se farà. I, per tant, senzillament, esperem que se camine cap a la comarcalització del nostre país, que s'eliminen les diputacions, que són un gasto inútil, i que, per tant, en els diners que tirem en la Diputació se puga donar la mà a tantíssims i tantíssims castellonencs de la nostra província. Moltíssimes gràcies.